Mutua Levante. Confianza mutua. Cuidant de tu des de 1933. Lluïsa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Era un dia que esperava fa molt de temps, m'ha arribat i tinc moltes ganes de començar i a veure què va passant. Una experiència nova en la meva vida. En aquest moment porto el tratge de mon pare. Per mi crec que és el més important perquè és l'inici de la festa. Realment és quan traiem la festa i el color al carrer, és el primer dia, el gloriero és el que representa tota la fila, amb la qual tots els glorieros estan molt orgullosos perquè estan representant cada un a la seva fila i el poble d'Alcoi està tot expectant, cosa que en altres actes no és el mateix. Aquest acte és molt important, molt important.
Muy emocionante, ha sido muy bonito. En la Plaza España la arrancada ha sido muy emocionante y bueno, para llegar ahí hemos estado en la fila, todos los cruzados, desayunando juntos, cuando nos hemos cambiado, nos hemos vestido, bueno, muy bonito. Molt bé, molt superxula, superemocionant i molt emotiva. Feia mogolló d'il·lusió perquè sóc la primera dona gloriera de la meva fila i per mi és un orgull grandíssim representar la meva fila.
Tranquila, yo digo,